Doncs això, perdoneu primer perquè ha sigut un dia així com a la tarda, doncs, el que deia la Mònica ara, que teníem que venir a parlar del canvi climàtic i realment aquesta tarda ha sigut fantàstic. No? Aquesta xerrada és dins del pla estratègic, com sabeu que estem fent com ens imaginem Granollers l'any 2030. Són unes sessions obertes de reflexió que hem fet en 3 àmbits, en l'àmbit social, a l'àmbit empresarial i a l'àmbit medioambiental, i avui fem una sessió de salut. Ens acompanyen, que ara us els presentaré, a la Mònica, al Ferran i a la Gemma. La Mònica és la directora tècnica de l'Hospital de Granollers, que fa 14 anys que hi treballa. Ha estat membre de la Junta del Col·legi de Metges des del 2018 fins al 2021 i ha liderat l'àmbit de salut global en relació amb el canvi climàtic. El Ferran Nonell és un metge internista, és coordinador d'atenció sociosanitària i hospitalària mèdica i és el president del Comitè d'Ètica Assistencial de la Fundació de l'Hospital de l'Esperit Sant de Santa Coloma de Gramenet, i viu a Granollers des de fa 14 anys, i sempre explica que la part de pràctica del MIR el va fer l'Hospital de Granollers, perquè com que hem coincidit en diverses reunions sempre ho explica. I la Gemma Mota és coordinadora de salut i comunitària de l'atenció primària del Vallès Oriental. Com us dèiem, és una sessió del Pla Estratègic del 2030, però aquí en el fons de pantalla presentarem els determinants de salut. En poses? Sí, poses. M'ho han explicat ells, que ho explicaran molt millor. M'han dit que jo ho introdueixi, però ells són superexperts. Jo el presentaré, però aquesta sessió és una sessió de salut, però més enllà dels serveis sanitaris, d'acord? Perquè aquests són els determinants de salut que ens van explicar l'altre dia molt bé ells tres, i el que ens expliquen és que la nostra salut va més enllà dels serveis sanitaris que tenim en una ciutat, en el nostre dia, els hospitals, els CAPs, que el 80% són fora del sistema sanitari, d'acord? Per tant, les persones tenen unes condicions d'edat, de sexe, de diferents característiques individuals, i el nostre estil de vida individual, tot això afecta en el nostre sistema de salut individual. A més, per exemple, si consumim alcohol, tabac, és a dir, totes aquestes coses d'entorn, comunitat, tot això són coses que nosaltres són determinants de salut. I més del 80% d'aquests determinants no estan dins del sistema sanitari. Per tant, aquesta reflexió és la que farem avui, que tots nosaltres tenim una part de correlació amb la sanitat del nostre dia a dia, d'acord? Començarà la Mònica i ens explicarà una mica què és la salut i per què és important parlar de salut global i no tant de la individual. Bé, gràcies. I crec que és important aquest aspecte que tu remarcaves. És a dir, que moltes vegades quan pensem en salut diem és el sistema sanitari qui ho ha de resoldre. Llavors, ja fa dècades que es va parlar d'aquest percentatge. És a dir, que realment l'efecte de la salut, l'impacte important, no el tenim en el sistema, sinó que és tots aquests factors que influeixen. Actualment, i avui fem el comentari de la pedregada que hi ha hagut, ha entrat un nou factor que és, a més és de rabiosa actualitat, que és la crisi climàtica. I en aquest sentit és important ser conscients tant individualment, però també a nivell institucional, i en un pla estratègic d'una ciutat té un paper clau, que és el concepte de salut lligada al canvi climàtic. És veritat que el concepte de salut es va revisant periòdicament. I en aquests moments el que l'OMS alerta és que la salut humana va lligada a la salut del planeta. I que aquesta crisi climàtica ens està afectant a la nostra salut. Jo crec que la millor manera segurament per entrar és posar dades, perquè prenguem aquesta consciència. En què ens afecta? Per exemple, tot el que són les crisis que tenim de calor extrema.
Doncs això genera efectes cardiorespiratoris, efectes renals i en dades. I podem recordar, per exemple, a principis dels 2000 a Europa va haver-hi una crisi de temperatura important i es va calcular que havia generat unes 70.000 morts en aquell període. Això no és tan puntual com podem pensar, perquè s'ha calculat que des del 2000 fins al 2013 hem tingut un augment de 46% d'aquestes crisis d'augment de temperatura. Per tant, nosaltres, i això per exemple els que treballem en àmbits sanitaris, sabem que hem de fer un registre als estius de la mortalitat lligada a la calor. I es veu que això, va augmentar. Un altre tema que tots sabem és la contaminació. La contaminació té efecte a la salut mental, a la salut reproductiva, en processos oncològics i hem de tenir present que, per exemple, dades de Barcelona, una de cada 4 escoles té un nivell de contaminació superior del mínim que s'accepta. També d'impacte en mortalitat a nivell de contaminació. A nivell mundial es calcula uns 100 milions de persones anuals. L'Agència de Medi Ambient Europea calculava a nivell d'Europa 375.000 morts, i a l'àrea metropolitana en parlem de 3.500. És a dir, quan ho comparem, per exemple, amb els accidents de trànsit, són moltes més morts de les que nosaltres tenim assumit. I jo crec que, bàsicament, la idea d'avui és això, anar podent quantificar aquesta crisi climàtica com ens està passant. Em vull accentrar molt, perquè tenim poc temps, però 3 apunts més. És a dir, les malalties infeccioses. És a dir, sabem que avui en dia hi ha malalties que passaven als continents des de l'Àfrica o als països equatorials i que avui ja no són malalties importades, sinó que són autòctones perquè els mosquits, els vectors que les transmeten, poden viure a les nostres latituds gràcies a l'augment de temperatura. I, per exemple, a Catalunya, des del 2019, el dengue ja és una malaltia autòctona. I és veritat, no entrarem en la pandèmia que hem tingut, però que aquestes noves malalties, de crisi climàtica, les afavoreix. I així, per acabar, també dir que l'escalfament dels oceans acaba generant tot un tema d'acidificació del pH. Això vol dir que a nivell químic es produeixen canvis en els propis animals i vegetals dels oceans i això acaba generant tòxics que nosaltres acabem infectant. I per tant això també té les seves conseqüències a la nostra salut. Jo crec que és important que en siguem conscients, i a partir d'aquí és on individualment i més globalment, però cadascú des del seu àmbit, ser conscients que hem de canviar coses, perquè realment això ens està avassallant. Això que estàs explicant, els beneficis que ens agafaria la nostra salut si canviéssim el model de ciutat, ara que estem en un pla estratègic, el 2030 hem de pensar un model de ciutat molt més sostenible i amb aquesta mirada de salut i aquests beneficis que podem tenir, com te la imagines? Jo crec que a nivell de ciutat hi ha 2 temes clars, que és temperatura, hem de baixar les temperatures de les nostres ciutats, i la contaminació. A nivell de contaminació, és clar, el transport, el cotxe, hauria de conceptualment desaparèixer. Comentàvem l'altre dia, que poden ser eslògans però poden ser objectius, que és que la gent quan faci 18 anys consideri que no s'ha de treure el carnet de conduir, o que, clar, però això vol dir que ho tenim resolt, és a dir, quan tu decideixes que no t'has de treure el carnet de conduir és perquè s'ha fet molta feina abans. I després el paper del transport públic, és a dir, de la mateixa manera que la sanitat o el sistema sanitari el paguem a través d'impostos i el seu accés considerem que en aquell moment que accedim al sistema no el paguem,
si miréssim, diguem, que fer un ús del transport públic ens repercuteix en la nostra salut, doncs hi ha qui s'atreveix a dir que el transport públic potser hauria de ser gratuït. Entenc que estic provocant en aquest sentit, però bueno, com a repte. I a nivell de temperatura, doncs bàsicament estan identificats en totes les ciutats que hi ha illes de calor. Aquestes illes de calor es produeixen arrel dels materials constructius dels edificis i es veu especialment que en aquests barris hi ha més patologia, això és un fet, està estudiat. I per tant, en aquest sentit, és veritat que els ajuntaments tenen un paper important en la normativa de construcció i després que també individualment a l'hora de prendre les decisions a casa nostra en siguem conscients, no? I el que es demana només és tornar als materials més tradicionals que retenen més la calor, no? El clàssic, la fusta, els porxos, els mimbres, és a dir, tot el d'abans, com es construïa abans, que a nivell ecològic era molt més sostenible que avui en dia, no? I tots ens posem aire condicionat per estar frescos, però fora el que estem fent és augmentar la temperatura, no? I això doncs, no ho tenim en compte. Bueno, ara, Ferran, ens explicaràs una mica aquests detalls de salut millor que jo, perquè jo ho he explicat així molt... Bé, doncs serà una classe. Em poso aquí? Sentiu bé? Bé, això ja es va estudiar fa anys, millor que ve del 2010, per la Universitat de Wisconsin, i es van adonar que la salut no equival a quelcom sanitari. No és així. De fet, van fer estudis molt seriosos, van revisar multitud de treballs i van arribar a aquesta conclusió. Només un 20% de la nostra salut depèn de la nostra estructura sanitària. Per tant, hi ha altres factors que no depenen d'això i que hem de tenir molt en compte. Hàbits saludables, doncs el tabac, no fumar, no beure, la dieta, l'exercici, el tenir sexe sense protecció, tot aquest aspecte fa que, per exemple, emmalaltim més, sobretot, potser no tant al nostre entorn, però sí a l'Àfrica, per exemple, la influència de la sida ha estat un daltabaix molt important, no? Dieta i exercici, importantíssim des de la infància. Penseu que els nostres nois i noies, els nens petits, passen ben bé una mitjana, la meitat d'ells, de més de 2 hores davant d'una pantalla. I això, clar, això és crear un hàbit, que després és molt difícil de canviar. Vull dir, potser és a la infància on hem de començar a adquirir aquests hàbits, no? El 10% l'entorn físic, la qualitat mediambiental, el medi urbà, i un 40% de la salut s'ha de tenir en compte els factors socioeconòmics, no? Educació, treball, nivell d'ingressos, suport familiar i social i seguretat comunitària. Seguretat comunitària. Dieu, home, vivim en un país segur. Home, doncs les xifres no diuen això. Penseu que l'any 2020, segons recull un estudi fet pel Departament de Salut, els sanitaris van atendre, només a Catalunya, 40.000 casos de violència domèstica. 40.000. Vull dir, quan pensem en seguretat, sempre pensem en les bombes, els atracaments, no? Vull dir, i no. Penseu, 40.000 casos l'any 2020 només a Catalunya. A tot Espanya, l'any 2020, a nivell judicial, van arribar 170.000 casos. Penseu que hi ha molts casos que no es denuncien, molts casos queden amagats, que no van ni a l'hospital. De fet, els sanitaris tenim un protocol que quan arriba algú a urgències amb la sospita de violència domèstica, doncs estem obligats a indagar, no? Però bé, és molt complexa. I quant al suport familiar, s'ha parlat molt de la pandèmia de l'obesitat, de la pandèmia de la Covid, però penseu que probablement la pandèmia del segle XXI és la solitud. Hi ha molta gent gran que està sola, diguéssim, esperem de la solitud no desitjada. Hi ha gent que vol estar sola, això sí, evidentment, però hi ha moltíssima gent, gent gran, que viu sola. I això, pots no tenir hipertensió, pots no tenir diabetes, pots no tenir cap malaltia orgànica, però sí uns problemes emocionals que, evidentment, no tenen res a veure, t'allunyen de tenir una vida el més saludable possible. Jo volia expressar amb aquesta idea, que el concepte de salut és molt més ampli que l'absència de malaltia, és molt més ampli que no pas anar fent anys. La salut implica un benestar psicològic, emocional, social, familiar, espiritual, d'acord?
que adquirir aquesta sensació de que realment estàs fent la vida que desitges tenir. Com tu molt bé estàs dient, cada vegada l'esperança de vida és més gran. Més de les dones que dels homes, que això, el per què, no sé per què és, però és així, no? En parlem una mica d'això. Sí, podem parlar. Tots tenim la idea, quan aneu, jo què sé, qualsevol lloc on hi hagi gent gran, veieu més dones que homes, no? Aneu al cementiri i veureu que hi ha moltes més dones posant flors que no homes posant flors. De fet, això és així a pràcticament tot el món. L'esperança de vida, nosaltres aquí a Espanya globalment, i Granollers, diguéssim, està més o menys pels mateixos números, l'esperança de vida d'una dona quan neix s'aproxima als 85-86 anys i els homes als 81. Sempre hi ha uns 5 anys de diferència. Per què és això? Com bé he dit la Fina, això ben bé no se sap, però tenim diverses teories. Us puc explicar-ne un parell o tres. Una és genètica. Sabeu que els homes tenim, homes i dones, tenim 23 parells de cromosomes que estan tots aparellats. Per què estan aparellats? Perquè si hi ha una mutació en un cromosoma, l'altre pot compensar. Què passa amb les dones? Els cromosomes sexuals són XX. Què passa amb els homes? Tenim un X i un Y. Què vol dir això? Vol dir que si un home té un petit dèficit amb el cromosoma X, no es pot compensar. En canvi, a la dona li queda a l'altre, a l'altre X. Això des del punt de vista genètic. Penseu que hi ha vista hormonal, també, des del punt de vista hormonal. Els estrògens protegeixen a nivell cardiovascular, protegeixen el sistema immunitari. L'estrògen és l'hormona femenina. En canvi, l'hormona masculina, la testosterona, afavoreix el risc vascular. A tall d'anècdota us diré que uns companys d'un grup important de recerca amb edat, que són de Corea del Sud, que és un dels països també amb una, diguéssim, esperança de vida molt alta, van estudiar determinants de l'edat, comparats amb el sexe. I van estudiar la seva història i van veure que des del segle XIV al segle XIX, doncs, a les corts imperials del rei havien els eunucs, que són homes castrats. Doncs bé, van veure que mentre el rei vivia 40-45 anys, l'eunuc vivia 70 anys. No estic donant cap idea, vull dir, no es tracta pas d'això. Crec que a la sala no estaran d'acord, encara que hi ha més dones, també, a la sala, això també és veritat. I finalment, potser també té influència les causes de mort. De què ens morim? Si analitzem, les dones, la seva primera causa de mort són els tumors, estem parlant de l'any 2020, la segona causa va ser la Covid, i la tercera, les malalties cardiovasculars. En canvi, amb els homes s'inverteix. La primera causa de mort són les malalties cardiovasculars, després la Covid i després els tumors. Què passa? Que les malalties cardiovasculars venen a edat més jove. En canvi, els tumors, conforme vas augmentant d'edat, apareixen amb més la incidència. Per tant, les causes que provoquen mort apareixen abans amb els homes que amb les dones. Si juntem tot, veiem el per què, per exemple, entre les 100 persones de més de 110 anys que hi ha al món, 94 són dones i només 6 són homes. Déu-n'hi-do, aquesta dada és fantàstica, Sí. El que veiem és que l'esperança de vida cada vegada és més llarga, com tu molt bé dius. En l'any 2020, a les estadístiques de Granollers, el 18% de persones tenien més de 65 anys, però clar, quan pensem en la ciutat del 2030, quina serà l'edat mitjana de la nostra ciutat? Per tant, quines conseqüències té i els cuidadors de la nostra ciutat? Perquè, clar, tindrem que tenir una part cuidadora d'aquesta situació d'edat. Com ho planteges tu? I amb l'envelliment em comporta, jo no diria problemes, sinó moltes situacions. Perquè quan parlem de problema ja posem una mica de prejudici. Ostres, mira, quina càrrega que se't ve a sobre. Situacions. Quines seran les situacions? Home, doncs que, evidentment, l'envelliment comporta augment de malalties, comporta més dependència, comporta més fragilitat, comporta necessitat de més cuidados. Llavors, clar, abans ja hem dit que hi ha un gran percentatge de la població que viu sola. Clar, doncs llavors penso que a nivell de ciutat tindríem que deixar potser l'egoisme i veure qui necessita què. I aleshores, entre tots, proporcionar-ho. Això per començar. Després, pensem que, clar, fa de molt mal dir,
Però si canviem d'hàbits i fem tot això que hi ha aquí, els resultats no es veuran l'any que ve. Vull dir, quan parlem si voleu el dia que fem el Granollers 2060, probablement ja podrem parlar d'aquests resultats, però no els tindrem. Per tant, han de fer uns camins paral·lels. Un que és evitar que arribem, diguéssim, que la cosa continuï igual i que l'envelliment vagi acompanyat sempre de malaltia, però sí que hem de prendre mesures perquè què fem amb les situacions aquestes de persones que ens necessitin. És a dir, com es diu en finances, que és el meu cas, és una inversió a llarg termini, no? Sí. A curt termini no va... És a dir, el model de ciutat ha de ser una inversió a llarg termini per aconseguir que la nostra societat més gran estigui més acompanyada i... I inclús els que no estan acompanyats, els que estan acompanyats també és un problema, perquè penseu que cuidar és molt complicat, és molt dur. Tinc dades de la Fundació Pasqual Maragall que diuen que el 80% dels malalts amb demència d'Alzheimer són tractats, cuidats a casa seva. I qui ho cuida? Doncs la majoria són dones, que dediquen una mitjana de 15 hores diàries 7 dies a la setmana. Clar, la sobrecàrrega física i emocional que això implica és molt dura, no? I aleshores, doncs, home, jo penso que tenim que tenir present que hem de cuidar no només a la persona malalta, sinó que hem de saber cuidar el cuidador, que això és un tema molt important. El tema és que això que estàs explicant, que tu també una de la part de la teva feina és el tema de final de vida, que hem parlat en algun moment, i alguna persona de la sala també en el nostre grup de l'àmbit social també sou d'aquesta part, que és una part de dins de la medicina, que és aquest acompanyament de final de vida. I aquesta societat sabem que els finals de vida ben acompanyats com a model de ciutat també és una part que la ciutadania agraeix, no? Per tant, com ho veus tot això? Hi ha dos aspectes aquí. Un és el sanitaritzar la mort, que hem d'intentar evitar-ho, i un altre és, cada cas és diferent. No és el mateix morir-te si ets molt gran, tens 90 anys i mica en mica et vas apagant, no tens cap símptoma, no tens patiment, que morir amb patiment, que morir amb una malaltia que et provoca dolor, que et provoca ofec, que et provoca... Llavors, aquí a Granollers són, potser pioners, juntament amb Vic, amb les cures pal·liatives. I, per tant, els equips de cures pal·liatives donen un suport ja no només al pacient, sinó a totes les famílies. Fa uns anys es va posar com a objectiu, i vinga, ara posem un objectiu que és que la gent es mori a casa seva. Jo sempre vaig estar en contra d'aquest objectiu. Jo penso que la gent es té que morir on vulgui morir. I crear tots els serveis necessaris per morir on vulgui. Si un vol morir a casa seva, doncs, serveis tant de suport, d'infermeria, per ajudar a que no es pateixi, però també penseu que hi ha molta gent que viu pisos petits, que si diuen, si el meu pare es mor aquí, mai més podré entrar a l'habitació aquesta, llavors afavorir el trasllat a un centre la manera el més àgil possible, que només arribar al centre ja disposin de la intimitat, disposin d'aquell espai. Inclús a urgències. Hi ha un mite que és, s'ha mort a urgències. Doncs bé, si a urgències tens 2 o 3 habitacions aïllades que la família pugui estar amb el seu familiar, doncs tampoc ho veig malament. Però intentar, dintre de tot, que sigui un espai íntim, un espai de confort. Molt bé, Ferran. Ara parlarem una mica amb la Gemma. La Gemma ens parlarà una mica d'aquests hàbits saludables, de com tenim que viure el nostre dia a dia per tenir una vida saludable i el nostre dia a dia sigui millor. Hola, bona tarda. Jo crec que ha anat sortint una miqueta, Els hàbits saludables, que són aquelles actituds que tenim en el dia a dia que em provoquen o interfereixen positivament en, que comentava en Ferran, en el benestar emocional, en el benestar del dia a dia, en la qualitat de vida de les persones. Està clar que ha sortit el tema de l'alimentació saludable, que és el que sempre parlem, ha sortit el tema de l'esport, de l'alcohol, però també, com ha anat explicant el Ferran, també està tot el tema del benestar emocional, que això a vegades ens oblidem, i aquest equilibri emocional és el que ens fa tirar endavant. I situacions com tenir entorn social també són hàbits saludables, tenir un bon entorn social, tenir xarxa social,
que això és el que aniré parlant en tota la meva intervenció, perquè sense aquest entorn i aquesta xarxa estem perduts. No? I això sembla que ens estem inventant alguna cosa i tota la vida, no? Els nostres avis tenien molta més xarxa social que nosaltres, no? I això és el que són les línies en les que estem intentant interferir una mica com ha sortit tota l'estona, que és que el 20% només està en els serveis sanitaris i hem d'interferir entre tots, no? No només les polítiques sanitàries, sinó totes les persones que formem part de la vida a Granollers, no? En totes les poblacions, podem col·laborar en aquests hàbits saludables, no? De forma individual o de forma col·laborativa, sobretot. I com ho podem fer tot això en el nostre dia a dia? Fer xarxa, fer coixí, no? Acompanyats... Complicat, sí. A veure, de forma individual no ho podrem fer. Està clar que hem d'aconseguir a Granollers una xarxa d'actius, d'aquells recursos que comporten salut. Segurament si preguntem a la majoria de les persones que esteu aquí què és per vosaltres, què us aporta salut, no direu que tenir 10 metges més de família o tenir 4 infermeres més, sinó tenir temps lliure, descansar bé, tenir temps per estar amb la família. Ha sortit el tema de l'aïllament, no estar sols, doncs tot això seria el que hem d'aconseguir, una mica de col·laboració entre tots. I la pandèmia, el Covid, ens ha ensenyat tot això una mica, perquè clar, el Covid el que ens està fent és com estar més aïllats, aquest procés de la salut mental que estem veient que ens està afectant d'altres formes i ens ha donat accions per donar resposta en algunes coses d'aquestes que estem parlant avui d'hàbits? Doncs sí, ja des de fa molt temps estem treballant des dels sistemes sanitaris en el tema de la salut mental, però ara des del Departament de Salut ha sortit un programa que estem portant des de l'atenció primària, que és el referent de benestar emocional. Són uns psicòlegs que ens estan fent suport dins incorporats als equips, no dins dels equips d'atenció primària, en els que ens ajudaran els sanitaris, els metges i les infermeres, a fer aquesta detecció i a fer una intervenció comunitària i grupal. I no són psicòlegs que fan intervenció individual, sinó que sortiran al carrer a fer aquestes intervencions per millorar el benestar emocional, per aquest aïllament que s'ha accelerat una miqueta tot aquest problema amb la pandèmia. Molt bé. I com a model de ciutat del 2030, Granollers, aquest model que estem dient de ciutadania, d'aquesta corresponsabilitat en el tema de salut, quins reptes creus que tenim que tenir en aquest pla estratègic del 2030? Doncs tenir molt clar entre tots que aquesta xarxa, el tema de les relacions, que no... Perquè fins ara hem treballat molt sols, tant hospital, primària, ajuntaments, la població, i hem de crear aquestes sinergies i aquesta foto, aquest mapa d'actius i recursos en salut per poder col·laborar entre nosaltres. Nosaltres ara, des de ja fa un temps, des del Departament de Salut va sorgir un altre programa que és la prescripció social, en el que dins de les consultes comencem a fer prescripció, receptes d'activitats fora del centre, és a dir, aconsellar anar al casal o aconsellar fer una activitat esportiva, perquè la majoria de les coses, dels problemes que ens venen a consulta no són problemes que podem nosaltres abordar a nivell mèdic, o s'aborden en aquest 80% dels determinants. Molt bé. Doncs a veure, hem escoltat a la Mònica que ens ha dit que el tema de la contaminació és una cosa que ens afecta la salut. El Ferran ens explicava el tema dels determinants de salut. La Gemma ens està explicant aquest tema de xarxa. I el que volíem una mica és obrir una mica el debat a la sala. Si teniu preguntes o hem repartit unes targetes si algú vol escriure alguna pregunta o vol fer alguna aportació de tot això que ens estan explicant i crear una mica de debat d'aquests canvis de salut i de model de ciutat que volem i volem explicar entre tots. Sí, anava a dir... Si em permet, jo vull fer un petit comentari. Explica. No, a tall d'anècdota, només. Vull dir, la Fina ha explicat que jo vaig fer aquí el MIR fa bastants anys ja, de Medicina Interna a l'Hospital de Granollers. I us vull explicar, al meu parer, quina va ser la mesura de salut
pública més important que s'ha prendre en aquella època. Clar, jo venia d'un hospital metropolità a Santa Coloma i em va sobtar que, sobretot els caps de setmana, doncs l'índex d'accidentats era brutal, però accidents greus, i gent jove que arribava morta, no? I era d'accidents frontals a la que era la Nacional 152, que ara és la C-17. Doncs bé, per mi, al final de la meva residència, es va començar a construir la paret mitjancera i es van acabar els accidents. Vull dir, en aquell moment, potser una mesura de salut pública no va ser ampliar l'hospital, no va ser posar la UCI, sinó va ser construir la paret que separava els carrils de les dues sentits de la C-17. És a dir, que petites coses que es veuen a vegades que un model de ciutat pot canviar, no? És a dir, què pensem en aquest 2030, quines coses... Mònica, tu com veus el 2030 a Granollers amb unes petites accions, que a vegades són coses petites, com diu ara el Ferran, o grans accions, el que dèiem, tot és a llarg termini, no? Bueno, jo crec que aquest és un molt bon exemple, no? Perquè és veritat que invertir en salut, com tu deies, habitualment és a llarg plaç el resultat, però és cert que hi ha accions puntuals, i aquesta és immediata, no? D'evitar reduir la mortalitat, que això és un impacte en salut directe, no? Llavors, jo escoltant, no? També crec que una de les coses molt importants en aquest model de ciutat és intentar integrar diversos objectius, no? Que habitualment llavors aconsegueixes, millores, més ràpid, no? I l'altre dia també en un grup de treball, una de les iniciatives que s'està intentant portar a terme en alguns barris o en algunes ciutats és grups. És a dir, jo crec que un dels papers de la ciutat és promocionar que passin coses, no? Grups de persones que ja no treballen laboralment i que se'ls dona algun tipus de responsabilitat a nivell de ciutat. I una d'aquestes era els jardins. És a dir, quan parlem de canvi climàtic, les zones verdes, jo comentava, no s'ha de baixar la temperatura de les ciutats i, els arbres i tot això tenen un paper important en aquest sentit i, a més redueixen la contaminació. Per tant, projectes en què tu estàs creant un grup, per tant, xarxa, amb un objectiu concret que va cap a la salut, que fan exercici, perquè al final, als jardins et mous, d'una manera lúdica i responsable estàs abordant diferents temes. I crec que és el repte una mica d'entre tots, perquè aquestes coses jo crec que surten quan poses diversos interessos en comú, poden permetre fer aquestes millores que tots necessitem. Jo crec que hem d'anar pensant en això, és a dir, hi ha coses que no costen tants diners. Hi ha coses petites que millorarien molt com a model de ciutat, no? Sí, és a dir, quan tu tens un treball en xarxa, i quan diem en xarxa estem dient un grup que es troba cada dia amb una hora concreta, per tant té una responsabilitat, evites temes de salut mental, depressions, per tant medicació, per tant possibles fractures. És a dir, si tu mires tot el benefici que et pot donar un treball d'aquest tipus, em surt brutal, ho dic així, i el cost no és gaire. Per tant, moltes vegades i és lògic, és a dir, amb els pressupostos que tenim tots plegats, vas ajustat. Jo crec que aquestes propostes són les que són importants. I jo crec que la majoria surten de models participatius com el que s'està fent ara en aquest pla estratègic. Sí, que és important la participació, que el ciutadà sigui protagonista, com estem dient, que el 80% de la salut ve nostra, de la nostra responsabilitat, i això ens pot ajudar a crear un model de ciutat més bo, no? Vull dir que jo crec que en aquest sentit ja s'està fent un pas important, no? És a dir, aquesta sala és un exemple. Molt bé, Ferran, digues. Jo crec que podem aprendre molt, però moltíssim, dels nens petits. No veus aquests programes a la tele que són nens petits parlant, que diuen veritats com un temple? Doncs a mi, un dels exemples més importants me'l va ensenyar. Jo tinc diversos fills, la més petita, quan anava a P3, després de papa i mama, la primera frase que va aprendre és puc quedar. Puc quedar. Vull dir,
veure's amb els amics. No? Veure's amb els amics, puc quedar, de ben petita, era la seva dèria, era feliç. De fet, si passegeu per Granollers, hi ha petites bombolles de felicitat a les perruqueries, per exemple. No? No us ho passeu bé, la perruqueria, tant homes com dones, aquella estoneta que esteu allà, xerrant, que us estan fent allà arreglant el cabell. Doncs jo penso que aquestes coses, aquesta prescripció social, jo penso que és una eina importantíssima per assolir un bon estat de salut. I que aquests espais comunitaris, com dius tu, que són lúdics i a part culturals, on crear xarxa, no? Vull dir que és veritat. És veritat, jo tinc un nen petit, com tu molt bé dius, i quan va acabar la pandèmia, quan ell deia, mama, però puc quedar, no? Això que deies una mica tu, i convidava tots els nens que no coneixia pel carrer. Vols venir a casa meva? Sí. I jo deia, mare meva. I vaig dir, aquest estiu hem de fer alguna cosa amb molts nens, perquè el que feia era això, és a dir, convidava qualsevol nen que veia pel carrer, aquelles hores que podíem sortir, que teníem unes franges horàries, és a dir, que realment des de molt petits aquesta part social sí que la necessitem, no? Vull dir, per tant, és una gran part de salut. Per tant, la xarxa social, com deia molt bé la Gemma, és crear-la, és important. I tu el 2030 com veus un nou model amb una recepta d'aquestes que estan dient? Doncs amb aquesta foto de col·laboració entre tots, no? D'associacions, d'ajuntaments, tothom amb una detecció de necessitats entre tots, una intervenció entre tots, que sembla que sempre, no? Les institucions i sanitat. L'altre dia ho comentava amb ells, no? Devem pensar, quan ens escolteu així, clar, com que no tenen sanitaris, no tenen metges, és més car. No, oi? És una altra història, no té res a veure, al contrari, no? Estem fent molta més invenció a vegades en buscar persones que ens ajudin a fer tot aquell model col·laboratiu, però realment anem per aquí, no? Una xarxa i tornar a aquest teixit associatiu que hi havia abans, que ara no, que és el que ens donarà una miqueta d'aire. Vosaltres comentàveu, jo el sentia de dir als nens petits, no, perdoneu, jo, quan ens van començar a deixar quedar, tots els meus grups d'amigues, a veure si podem quedar, no? I suposo que a tots ens ha passat igual. Ja no hem d'anar molt més en els nens, sinó que tots necessitem aquest teixit, no? O que deies, la perruqueria, ostres, per anar a la perruqueria, quan ens van treure les perruqueries, no? Bueno, doncs és una mica això, no? Que hi ha moltes coses que ens aporten salut, que no són, per descomptat, el sistema sanitari. Clar que ajudem en temes de prevenció i promoció, en polítiques sanitàries, però per descomptat que anem per un altre camí. El focus ha de ser en determinants socials, entre tots, i a veure si ho aconseguim entre tots. La Magda ens vol dir una pregunta. Més que una pregunta, podria fer una reflexió, que és un espai també reflexiu. I estic completament... la meva visió també és que és xarxa. Que és xarxa. La solució és la xarxa. Però és que penso que hi ha molts recursos... Gràcies. No penso, hi ha molts recursos a Granollers que ben organitzats, que ben interconnectats, que ben coordinats, es podria fer una feina magnífica, i això no és de diners, això ja existeix. Llavors, jo crec que hem de saber fer aquesta cosa col·laborativa, perquè penso que és el camí, des de la meva mirada, no? I també volia ressaltar, quan el Ferran ha dit qui necessita què? Per mi això és essencial. No tothom necessita el mateix. No podem fer receptes per tothom. I també hem d'empoderar les persones perquè guanyin en salut. Perquè cada un de nosaltres ens coneguem millor, sapiguem què necessitem, no? I, per exemple, per posar un exemple, la llei de dependència seria una cosa per tothom, la llei de dependència. Bé, sense entrar en detalls, és una cosa per tothom, amb detalls no. Però fixeu-vos la paraula, la llei de dependència vol dir que et venen a veure a casa, i si no estàs depenent, se'n van, i esperarem que tinguis un grau 1, un grau 2 o un grau 3 per ajudar i intervenir. De cara al futur i a la gent gran, no seria
hi ha un moment que quasi tots serem dependents o no sabem la vida que ens prepara. Però, mentre no arriba la dependència, potser es poden fer coses preventives perquè l'autonomia de les persones s'allargui amb salut, benestar, ganes de sortir, ganes de riure. Llavors, aquesta visió més preventiva trobo que queda curt, perquè això, la llei de dependència és que el mateix nom ja ho diu, hem d'esperar estar tots dependents a casa perquè algú ens tiri un cable, ens acompanyi. Si ja ens sentim insegurs a casa, ens frenem i no sortim. Qui ens podria acompanyar a sortir? No sé, hi haurien moltes coses. Era una mica això el que volia comentar. Jo crec que des de les polítiques sanitàries i institucions el que estem intentant ara és fer de facilitadors de tot això, per poder, que comentaves, per poder ajudar en aquest camí d'interrelació, més que d'ajuda concreta, perquè segurament la solitud de casa en una persona que ha perdut un familiar no la podrem treure, però sí coordinar aquest model, de derivar o d'ajudar a explicar què hi ha en el seu entorn per poder-ho fer. Sí, totalment d'acord. Les línies van per aquí, necessitem, jo crec que entre tots, temps i aprendre, i sobretot el tema, com comentaven, de la corresponsabilitat, que no només des de les visions d'institucions, sinó que amb l'ajuda de la resta. La xarxa social ha deixat de ser virtual per ser real. Exacte. Jo crec que en aquest sentit, jo crec que has posat un molt bon exemple, de que els sistemes sanitaris som reactius i som el fracàs, en el fons. És a dir, quan es recorren al sistema sanitari és perquè ha fracassat tot la resta. I avui justament del que estem parlant és d'intentar necessitar el més tard possible o el menys possible els sistemes. Llavors, tu ens has preguntat, el Covid ens ha ensenyat alguna cosa? Jo crec que molt. I en el sentit que ha evidenciat el que necessitem. És a dir, tu has dit, i jo quan m'apuntava a xarxa social m'ha sortit una a xarxes socials i l'he tatxada, dic, no, és que és diferent. Per tant, a xarxa social és estar amb gent. Hi ha un altre tema que és l'alimentació, i això a primària segurament també ho heu vist, és a dir, 2 anys és temps suficient com perquè les teves conductes individuals comencin a tenir algun efecte, i s'ha vist, és a dir, el com hem menjat, el com s'ha begut en aquests 2 anys, doncs també és una mica un model segurament el que no hauríem de seguir. L'aïllament, tampoc, l'estar tancats a casa i no fer exercici, tampoc. Per tant, jo crec que el Covid el que ha fet és de pantalla del que no hem de fer. I lligant amb el que ella deia, diu, em quedo sola a casa, no m'atreveixo a sortir, l'èxit del que estem parlant seria com fem que aquestes persones que no s'atreveixen tinguin el suport, i aquest és el repte, per continuar fent. Perquè quan tu continues fent, inverteixes en la teva salut. I aquest segurament és el que hem de trobar. Algú més de la sala? Digues. Vale. El meu plantejament són les flors i les plantes. Durant la Covid es va veure que sí que es va poder sortir una mica, en els vivers la gent anava a comprar moltes flors i plantes. A mi m'encanten. Jo, per exemple, posaria una normativa que a tots els balcons de Granollers hi ha d'haver-hi plantes. Això d'entrada. Què fan les plantes i les flors? Alegren, hi ha color, hi ha vida. A vegades no necessites que ningú et vingui a acompanyar. Li pots parlar, et respon, perquè allò creix, dona vida. Això d'entrada. M'encantaria veure Granollers així. I aleshores això em ve també d'una reflexió que va haver-hi una època que vaig estar malalta i el meu marit m'acompanyava a passejar pel passeig marítim de Caldetes. Doncs allò va durar bastants mesos i us tinc que dir que tots els parterres que hi ha allí van quedar nets de males herbes, perquè cada dia que anàvem a passejar netejava mig parterre i els vaig deixar, ole. Què va resultar? És una cosa gratuïta, és una cosa que fas pels altres, vull dir, no sé, també hem de pensar a ser generosos amb alguna cosa que a més no costa res.
Doncs això vaig disfrutar molt. I la proposta seria aquesta, perquè hi ha països on la gent regala moltes flors. Et porten un ram de flors, la gent compra flors. Nosaltres aquí no. Jo miro per Granollers i no en veig. Vull dir, el meu balcó està ple. Però és que no veig balcons de flors, no n'hi ha. Per què no fem una cosa, una promoció d'això? Perquè d'això pot venir de cuidar el jardí que tinc a prop de casa. Perquè si jo cuido les meves flors, quan surto a la plaça 11 de setembre, que tinc allà una plaça molt maca, doncs clar, jo a vegades pararia i arreglaria alguna planta. Però penso, a veure què em diran a mi ara si em poso aquí a arrencar. Però ho faria de gust, perquè clar, és la meva plaça i són les flors continuació de les de casa. Però per què tinc que tenir aquest pensament de dir, clar, què em diràs? La veïna aquella si em veu i em dirà, escolta, què estàs fent aquí? Perquè la gent tothom es fica una amb l'altra amb el que no s'ha de ficar, en lloc de dir, que bé, no?, que estàs arreglant això. Bueno, doncs jo vaig per aquest costat. Vull dir que a vegades no fan falta masses coses per donar alegria, per transmetre alegria i per disfrutar i per veure les coses maques i, en fi, i gaudir d'això de les plantes i de les flors. Moltes gràcies. Home, jo he de dir que Albert, em sembla que abans ho he insinuat, no? A veure, sabem que els boscos és un valor. És a dir, quan jo començava dient, no? La salut del nostre, o sigui, la nostra salut, la salut humana està lligada a la salut del planeta. I o sigui, els boscos els hem de cuidar perquè els estem perdent i, per tant, ens estem emmalaltint nosaltres mateixos. Les plantes, vull dir, ho estudiàvem a l'escola, no? El CO2 i tot això. És clau. Ens podríem entrar que fins i tot ajuden a la motricitat fina. Per tant, és una mica el que jo intentava potser dir abans, no? És a dir, aquesta visió global del que podem fer és el que jo crec que hauríem d'anar treballant, no? I després també has dit una cosa que jo crec que és molt important, que és la corresponsabilitat, no? I això segurament potser la pandèmia també ens ho ha posat, no? No podem demanar tot el dia que la institució, l'Ajuntament, l'Estat ens solucioni la vida, no? Hem de fer alguna cosa, no? I segurament jo veig una mica les edats que estem aquí, encara formem part, diguem, d'aquestes generacions que creiem en el bé comú i que hi hem de ser partíceps, no? No sé si les noves generacions estan en aquest punt o no, però també tenim la responsabilitat de traslladar-los-hi. Llavors, tu dius, no? Escolta, vaig ser feliç, no? I a més estàs dient en un procés de malaltia, tal. Bueno, doncs, no? Tu vas ser feliç, moltes persones com tu fent el mateix, doncs, poden ajardinar uns carrers que després fan que siguin més agradables i no aniràs en cotxe, aniràs a peu o en bicicleta. Tot porta, no, a una millora, vull dir que jo no ho veig tan descabellat, el que has dit. Però a més jo ara faig el canvi, no? De que ens feies la proposta i la meva visió ara al contrari és et faig la proposta, no? Perquè segur que hi ha molta gent com tu que pensa això, i amb el tema de les plantes a les ciutats passa molt, doncs que valorant el teu entorn i buscar aquesta gent que li passa el mateix que tu, muntar algun grup per fer això, no? Vull dir que al final és això, el que parlàvem abans, el tema de la corresponsabilitat, no? Segurament molta gent pensa que té aquesta por de pensaran que estic boja, no? Doncs no. Nosaltres ho veiem cada dia a les consultes, no? Tothom, tenim molts, no? Les necessitats són molt semblants. Doncs tenim-ho a que valoris aquesta necessitat en el teu entorn per muntar algun grup actiu. Les associacions surten així, no? Les associacions surten de gustos comuns per fer alguna cosa, doncs ja saps. Algú més vol dir? Digues. Tota aquesta iniciativa i tot el que heu anat explicant vosaltres em sembla perfecta i l'aportació de la Maria Rosa també. Però crec que una cosa no treu l'altra. La meva pregunta és, la sanitat pública cap a on va? Mira, el Pla de Salut 2021-2025, que es va presentar fa res, no? La setmana passada. Sí. Les 3/4 parts de les estratègies van en aquesta línia.
l'estratègia número 3 em sembla que és, no? La que parla tota l'estona de relacions comunitàries, xarxa comunitària, xarxes socials, relacions entre tots. No? Ahir també va sorgir, no? Sí, va sorgir la nostra cartera de serveis d'infermeria. La línia és xarxa social, comunitària, vull dir que no estem parlant de res diferent perquè totes les línies van cap aquí. Totes. Per això, com comentava, no? El referent de benestar emocional, en el pla d'enfortiment de la primària, no? Ara s'han incorporat dos rols nous, que és el nutricionista comunitari, el de benestar, el referent de benestar emocional, que és comunitari, vull dir que totes les línies d'incorporacions noves van I el en aquesta línia. fisioterapeuta comunitari també. Vull dir que totes les línies van cap aquí. De preventiva, no? És a dir, millor alimentació, més exercici i més millora emocional. A mi és que em va impressionar una dada i és que faltaven de pediatres 600 o no sé quant. Per tant, vol dir una desatenció a l'infant ja d'entrada a la seva vida, que segurament això afecta a les classes, evidentment, que tenen menys poder adquisitiu. Clar, però tinc que dir, dius... per exemple, té tota la raó del món. Necessitem pediatres, necessitem geriatres, necessitem anestesistes. Però tinc que dir-li que, per exemple, quan va disminuir la mortalitat infantil a aquest país, no va ser perquè hi haguessin més hospitals pediàtrics, no va ser perquè hi haguessin més pediatres. Va ser perquè la higiene va millorar. No? Avui parlem d'higiene més ambiental en el sentit de les pantalles, el sentit de caminar, el sentit d'uns hàbits saludables. No? Que això no treu que falten pediatres i falten serveis, no? I es lluita per això. Però, paral·lelament, hem de lluitar per no necessitar el pediatre. Vull dir, és el que... Això que diu el Ferran, no? Jo crec que hem tingut molta culpa, nosaltres, els sanitaris. Parlaves de la medicalització de la mort, no? Doncs passa el mateix amb l'infant, la medicalització d'un infant sa. Vull dir que al final... Jo soc bastant antimedicació. No, fantàstic. No, vull dir que és això. Estem al mateix grup, eh? Sí. Correcte. Per tant, sí que és veritat que també aquí hi ha un camp molt important de pensar que la pastilla no arregla tot normalment. Segurament arregla moltes coses i espatlla d'altres, no? Jo crec que... No, això vull dir que sí, que hem d'anar cap aquí. Miri, si és una cosa, quan jo era estudiant, ara que parla de pediatre i falta de pediatres, quan vaig fer pediatria com a estudiant, em va tocar, vaig tenir la sort d'estar amb un pediatre d'aquests amb molta experiència molt gran a l'Hospital Clínic i vaig estar allà 2 mesos amb ell. Doncs el que més vaig aprendre moltes coses, però la visita que em va quedar va ser d'una parella jove que venien amb un nen de potser d'1 any o així, i el pediatre li deia, què li dona de menjar? Doncs el potito tal, el potito qual. Escolti, però vostè no li fa res, no. Diu, un bon caldo. I la mare comença a preguntar, i com es fa el caldo? I el pediatre va començar, miri, li posa aquest pollastre, una carcanada. El pare començava a salivar, m'entens? Vull dir que... Sí, que aquesta és una altra. Sí. Perquè molta gent no sap cuinar. Molta gent jove. Em refereixo. Bueno, aquí és una mica on anàvem, no? És a dir, jo crec que, diguem, estem en un moment que, evidentment, doncs, la pandèmia l'ha exacerbat d'un concepte que és crisi. Crisi en si mateixa, i ho hem dit moltes vegades, no vol dir que ens hagi d'agafar un atac de pànic, no? Sinó és simplement revisió del que estem fent. Llavors, és veritat el que vostè ha dit, no podem defugir en aquest país doncs, que ens falten professionals mèdics i d'infermeria, és un fet. Però també hi ha una altra qüestió que és, i això els que estem molt ficats en el sector doncs, en som coneixedors, no? Ens falten metges i infermeres pel model que tenim. Si nosaltres anem a comparar ràtios de metges, i ara parlo de metges, d'infermeria potser és diferent, respecte a Europa, a Catalunya i a Espanya no en falten. Respecte a Europa. Però tenen un model diferent.
tenen un model, i ara aquí potser el que diré no és políticament correcte, on no hi ha un centre, i quan dic un centre vull dir un edifici sanitari tan pròxim a tot arreu. És a dir, quan nosaltres pensem en accés al sistema sanitari, jo sempre dic una frase que és que els hospitals o els centres de primària les fan els professionals que hi treballen. I vol dir que han de ser professionals amb coneixement. Si nosaltres apostem per un model quantitatiu de proximitat, segurament la capacitat d'oferir expertesa, i expertesa vol dir el que ell ha explicat, també, és a dir, ser conscient que el que li has de dir a aquella parella és que han de fer un caldo. Però per això s'ha de tenir coneixement, experiència i capacitat de dir-li, miri, escolti, és que els potitos, ni en broma, a part de cars, diguem, no són saludables. I això, bueno, doncs has de tenir un cert coneixement, no?, per poder-ho dir. Llavors, clar, per això parlava de crisi, no? És a dir, aquest concepte de que ens hem tots acostumat a tenir-ho tot a prop, no? És a dir, el súper, la immediatesa, no? Que les xarxes socials, a més, ens ho promocionen. Bueno, potser li hem de posar pausa, no? I dir, potser menys quantitat, però més qualitat, perquè el pediatre, perquè el necessitem. Per quan, i perdó, per això dic, potser estic dient coses que no són políticament correctes, per quan un nen té febre i té mocs, perquè la meva àvia sabia el que havia de fer amb mi. I jo recordo fa anys, que per sort ja ho han canviat, hi havia un anunci que sortia per TV3 que deia, quan no sé què, consulta el teu metge. I jo pensava, no, o sigui, no, el metge l'has de consultar quan es necessita. Quan no, doncs fas el que toca i se'n diu coneixements de salut que tots hem tingut, per això jo parlo de la meva àvia. Llavors, per això jo dic, és veritat que ens falten professionals, però també perquè cada vegada, i si tots recordem una mica tots els centres sanitaris que s'han anat obrint prop nostre, doncs més aviat es va augmentant. Per tant, jo crec que aquí aquesta reflexió també l'hem de fer. Digue'm. Veig que amb el tema de números, no?, i que comparaves amb Europa, el tema dels professionals, en quant a professionsionals de la psicologia, com estaríem? Mira, m'agafes, t'ho dic sincerament, m'agafes, vull dir, no ho sé. És que jo trobo molt curt en el pla que dieu que ha sortit ara, del 21 al 25, la figura aquesta pot ser interessantíssima, no?, del psicòleg comunitari, però la meva impressió és que és molt curt i que el tema emocional influeix molt en les malalties. És possible. Mira, el que sí que et puc dir és que d'infermeres, que per si he dit metges, diguem, en comparativament a Europa n'hi ha menys, d'infermeria n'hi ha més. És a dir, el model europeu en general, per exemple, un dels... Dinamarca, que a més jo crec que és un país que està molt bé perquè, diguem, a nivell de població és semblant a nosaltres, és dels països amb millors resultats de salut. Perquè, clar, l'important és dir quants n'hi ha i quina salut tenim. Perquè si dius, n'hi ha... I mires i tenen millor salut que nosaltres. I llavors, i evidentment que això, i avui n'estem parlant, no? O sigui, aquesta diapositiva no vol dir que per tenir més professionals sanitaris tinguis més salut, no? Però és un país que té menys metges, té més infermeres i els resultats en salut són millors que els nostres. Bé, pensem-hi, no? Sí, el que hem de Però pensar... psicòlegs no ho sé, ho sento. Val. No, jo deia amb el suport emocional o que hi haguessin infermeres però molt preparades també en counseling, en relació d'ajuda, perquè realment la gent, en quant a psicologia, hi ha un suport que encara que hi posis voluntat no tens temps per atendre aquella persona i llavors la gent, si necessitem alguna cosa, i entre ells m'hi compto jo, has d'anar pagant. Perquè que algú et dediqui una hora, això no passa a la salut pública. I sé que no és possible, com hi és, però
penso que aquesta part de psicologia o de relació d'ajut hauria de ser com una mirada també que estés dintre els ambulatoris, però ja com a relació d'ajut, com a escolta empàtica, o sigui... I després derivar, si per cas, a psicologia. Mira, la visió, no? Tornem al mateix. La visió que hi ha ara mateix, és veritat que tenim alguns psicòlegs, això però molt poquet, però els psicòlegs el que estem veient és des de la patologia, no? Des de la malaltia. I el que s'està potenciant ara és aquest psicòleg de benestar, des del benestar emocional, abans de que arribi, és a dir, per prevenir, o sigui, promoció i prevenció. Semblen pocs, i és veritat que són pocs. En números són molts. Al Vallès Oriental hem incorporat just aquest mes 18, un per cada centre d'atenció primària. Vull dir que les línies van per aquí, segurament són curts, com deia Mònica, no? Estem curts de tot, de psicòlegs, d'infermeres, de metges, de tot. Però és veritat que els que en tenen, no? I fan números. I és molt important que s'hagi fet aquesta mirada i que es faci aquesta lectura. Això ja és un èxit. Per això, és un èxit. Que ens falta, ja és un èxit la mirada, no és com a... Però sí, una mica com a no? Perquè per l'experiència laboral o familiar o personal et dones compte que aquesta part emocional és importantíssima, molt important. Sí, tota la raó. Jo penso que hem començat el bon camí, que és el treure l'estigma dels problemes de salut mental. Que això era el primer pas, també, perquè jo recordo fa uns anys que a Tarragona van treure un servei d'hemodinàmica, de coronariografies i això, i es va muntar un sarau molt important. No he vist mai cap sarau per dir que aquí falten psicòlegs i psiquiatres, m'entens? Per què? Perquè ha estat amagat, realment, la necessitat ha estat molt amagada. Jo penso, ara que ja no ho està tant, i espero que en el futur ho estigui molt menys, doncs, evidentment, tots ens posem les piles i tirem endavant amb aquesta provisió de serveis, també. Hi ha gent que pateix molt. Sí. Bueno, el que hem d'intentar com a model de ciutat és que intentar aquests reptes que deia, doncs ella explicava aquest procés de la jardineria, de fera comunitària, el Ferran amb el tema del final de vida, de fer cadascú el seu final de vida, que era com escollir, que això estaria molt bé que aquest final de vida tothom pogués fer aquest procés, la Gemma amb el tema de les xarxes, és a dir, que ens han explicat diferents idees i en les reflexions que hem fet entre tots, esperem que en el 2030 aquestes inversions a llarg termini i petites accions que veiem que són petites que es podrien fer, incorporant al nostre pla estratègic i tenir un Granollers saludable, que com deia la Mònica, com molt tard tinguem que anar a l'hospital o al CAP, no? Vull dir que això molt tard, i que la nostra vida, el nostre dia a dia sigui sa i aquest pla estratègic ajudi a tots els ciutadans de Granollers a viure d'una manera més sana amb els determinants de salut, que jo vaig descobrir aquest gràfic amb les seves intervencions i he llegit moltes coses que la Gemma avui li passava informació perquè m'ha semblat superinteressant. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies.